això ho va començar, que jo sàpiga, a l'avi del meu marit, que estaven aquí de, o sigui, al costat de la farmàcia. Després d'aquí van passar a la casa que tenim al costat, que és on ho portava el meu sogre. Allà vam seguir portant el meu marit i jo, i després vam fer això. Quan va obrir l'avi del meu marit ho desconec. Però deu fer més de 100 anys, sí. Perquè aquí, o sigui, al costat, tot el que és això i al costat, fa més de 77 anys que està obert, la part del costat faria més de 77 anys que estava oberta. Quan teníem la botiga del costat era només venda de pa i pastissos, i quan vam fer aquesta botiga, bueno, doncs vam posar una mica de granja, que és el que ara està de moda, no? Que la gent el que vol és anar a comprar el croissant anar, i ja menjar-s'ho a puesto. El negoci ha canviat molt, perquè abans tot era manual, no? I ara, per exemple, aquí és semi-mecanitzat. Abans tot era mà, es necessitaven moltes hores per fer el pa, perquè fermentés, perquè es pogués coure, i ara va tot molt més ràpid. Gràcies a les màquines, gràcies al llevat, és que es treballa, és tot d'una altra manera. O sigui, a mi el que m'agrada d'estar aquí és la vida social que puc fer, no? O sigui, que de fet la faig tota la botiga. O sigui, que puc, o sigui, conec molta gent, puc parlar amb molta gent i m'ho passo molt bé estant aquí. Quan ve la gent, primer que els coneixes, saps el que han d'aprendre, saps el que els hi passa a casa. Clar, és diferent d'un puesto on passa molta gent i estàs tot el dia només que embolicant pa i cobrant i embolicant pa i cobrant. Aquí al poble, per exemple, el que es ven més és el de tota la vida, el pa de pagès i les barres de quart o de mig. Però llavors hi ha gent que et pregunta unes coses, o sigui, una cosa és el gluten, que hi ha molta gent que són al·lèrgics al gluten, per lo que sigui, perquè les farines estan molt manipulades. I després aquí una mica es va per modes. Ara està de moda el pa de sègol, tothom vol sègol. Ara està de moda el pa de farina d'espelta, que molta gent no sap ni el que és, tothom vol farina d'espelta. Segur que si tu vas a un poble, les coses són artesanes, vamos. Quasi segur.